La relació entre l'ensenyament de la religió i l'escola, la posició dels ensenyants en la societat actual i els reptes que suposa la laïcitat i el fet de donar testimoni de la pròpia fe en el context actual del món han estat els temes que ha tractat en profunditat Monsenyor Sebastià Taltabull en la conferència inaugural de la jornada de formació Aprendre a ensenyar. Aquesta ha estat la quarta jornada de treball i formació de mestres i professors de religió de totes les diòcesis catalanes i també del Principat d'Andorra. Enguany s'ha incrementat el nombre d'inscrits respecte de les trobades anteriors, que s'havien dut a terme a diferents indrets de Catalunya. Han estat 468 els participants en aquesta diada de treball conjunt i de formació. En la inauguració han estat presents el cònsol major de Sant Julià de Lòria, l'honorable senyor Josep Pintat, que ha donat la benvinguda als assistents, i el secretari d'Estat d'Educació, l'il·lustre senyor Josep Roig. Aquest darrer ha posat de relleu en el seu Parlament la importància tan especial de la pedagogia en l'ensenyament i especialment de l'art d'ensenyar, que requereix un aprenentatge. Ha encoratjat els assistents en aquest camí de la formació. Per la seva banda, l'arquebisbe d'Urgell i copríncep d'Andorra ha mostrat la seva satisfacció per la gran resposta que cada any tenen les jornades, que enguany han superat el nombre de participants. En nom propi, en nom dels que avui som a aquesta taula, del Principat d'Andorra, us donem la benvinguda i us desitgem una jornada ben bonica, ben joiosa, ben fructífera, plena d'aquests fruits que són la comunió entre nosaltres, les 10 diòcesis que fem camí a Catalunya, a Andorra i a una part del País Valencià, de Castelló, Tortosa, com també no només comunió, sinó una comunió que després esdevingui efectiva de servei a tots els joves que avui trien, ells i les seves famílies, la classe de religió, o se senten també molt portats a voler viure una educació que estigui tota ella dimanant, que emergeixi d'una fe en Crist ressuscitat que porta a transformar el món i a fer-lo diferent també al món educatiu. Aquesta parròquia, que des de fa uns quants anys acull les jornades de pensament cristià organitzades pel Bisbat d'Urgell, es congratula avui d'acollir la quarta jornada de mestres i professors de religió catòlica convocada per les 10 diòcesis amb seu a Catalunya. Per aquest motiu, en nom de l'Honorable Comú de Sant Julià de Lòria i del meu propi, vull agrair molt sincerament al Secretariat Interdiocesà d'Ensenyament de la Religió Catòlica i a la Fundació Escola Cristiana la voluntat i predisposició per organitzar aquí aquestes jornades amb una presència tan nombrosa de participants. I en aquest sentit, dir-vos obertament que podeu comptar sempre amb el suport del Comú de Sant Julià de Lòria. Se suposa que els hauria de pronunciar un petit discurs institucional, però davant d'aquesta temàtica tan important, tan interessant per a l'educació que vostès avui tractaran en aquesta jornada, no m'he pogut resistir a compartir algunes reflexions per anar obrint boca i provocant el debat posterior. És necessari també saber que la ràpida evolució de la societat ens obliga a estar al dia en quant als recursos tecnològics, i això vol dir formació en noves tecnologies, no per aprendre a fer funcionar una màquina o un programari determinat, sinó per aprendre a extreure el màxim rendiment d'aquesta màquina o programa amb una finalitat pedagògica per aconseguir que els nostres joves aprenguin més i aprenguin millor. La jornada de treball ha estat presidida per Monsenyor Jaume Pujol, arquebisbe de Tarragona i Primat, i responsable de l'àrea d'ensenyament de la Conferència Episcopal Tarragonense, i per l'arquebisbe d'Urgell i copríncep d'Andorra, Monsenyor Joan Enric Vives. Monsenyor Pujol, que ha acompanyat durant tota la jornada els treballs i tallers, ha posat de manifest la importància de la tasca que duen a terme els mestres i professors de religió, en un moment de crisi de valors com el que viu avui gran part del món occidental. Agraeixo d'una manera particular a la diòcesi d'Urgell, encarregada d'organitzar amb el CIERC aquesta trobada, i lògicament agrair al país que ens acull amb tant d'afecte.
No cal dir que vull agrair de manera particular la vostra resposta. Penso que vosaltres, professors de religió, voleu demostrar d'aquesta manera el vostre interès i la vostra dedicació a aquesta tasca tan bonica i a la vegada de tanta transcendència per als nostres joves i per tant també per la nostra societat. Efectivament, l'ensenyament de la religió i moral catòlica a l'escola, de més de ser un dret dels pares i dels alumnes, reporta, sens dubte, uns béns per la persona, per l'escola i, per tant, per tota la nostra societat. L'organització de l'acte ha anat a càrrec del Secretariat Interdiocesà d'Ensenyament de la Religió a Catalunya i de la Fundació Escola Cristiana de Catalunya. Els ensenyants han pogut interessar-se per les darreres novetats editorials sobre aquesta àrea i han participat en els tallers ben diversos que hi havia en marxa. S'ha tractat del cinema com a recurs didàctic, de PowerPoints, de la creativitat, del llenguatge simbòlic, del còmic, camins diversos per reunir recursos didàctics que permetin transmetre de manera atractiva pels infants i els joves els valors i continguts de la religió catòlica.